Bueno, com veig Iniciativa? Veig Iniciativa com un partit indispensable. És a dir, no podria existir la nostra societat catalana sense l'existència d'un partit com Iniciativa. Perquè l'espai polític, l'espai social que ocupa Iniciativa no l'ocupa ningú més. I, per tant, veig que és un partit viu, avui, aquests dies, no?, que fem 25 anys, veig que Iniciativa és un partit viu, un partit amb empenta, un partit que ha d'anar a més, no? Posaven el tuit aquell que em van demanar de la revista Treball, més per més i molt més, no? Jo crec que és bueno, el futur de la nova manera d'entendre la política a casa nostra. Què n'ha de sortir de la propera Assemblea de Comarques Gironines? Doncs, bueno, és més un desig, no? Perquè també dependrà de les persones que hi participin, però espero que en surti, doncs, més compromís per demostrar que es pot fer política d'una altra manera, no? I més compromís pels problemes reals de la gent. Ho estem veient ara, som dels pocs que estem a totes, amb totes les problemàtiques gravíssimes que estan passant en el nostre país. I espero, doncs, que l'Assemblea sigui ratificar això i anar encara més i engrescar persones que des de la seva condició de militants de múltiples causes creguin que des d'Iniciativa es pot fer una mena de xarxa comuna, de paraigua, on incloure totes les visions de persones ja compromeses amb el món, no? Però que a través de, doncs, d'Iniciativa poden vehicular-ho i fer xarxa també amb l'opció política.